Hola, bona tarda. Anirem una mica de pressa perquè hi ha proves de so i no volem destorbar molt, però només dius que encara que aquestes notícies van caient dels diaris de la primera pàgina i passant a les pàgines pràcticament de Societat, el dilluns més de 27.000 persones van creuar la frontera de Croàcia des d'Hongria a Beli Manastir, la gran majoria de Síria, Afganistan i Iraq. 10.000 són dones amb infants. Avui el govern croata parlava ja de 37.000 refugiats que han entrat a Croàcia i segueixen produint-se més entrades. La gent arriba a les ciutats de Tovarnik i de Vapsa i s'ha creat un centre de refugiats, Opatovac, a prop de la frontera amb Sèrbia, en la qual hi ha 2.500 refugiats. La concentració de refugiats a Bergamo, a la frontera d'Eslovènia, eren el dimarts 400. El govern croata ha retornat els refugiats cap a Hongria i això ha provocat tensió entre els dos països. A Macedònia i a Sèrbia hi ha una gran quantitat de refugiats, uns 200.000, dels quals la tercera part són dones amb infants. Com veieu, això no fluixa i mentre això no fluixi, nosaltres tampoc afluixarem. Per tant, anem a fer un minut de vergonya, que el farem amb cronòmetre, no com es fan als camps de futbol, perquè en els camps de futbol sempre els minuts són molt curtets. Esteu preparats? A la 1, a les 2, ja s'hi val. Moltes gràcies.